La tornada de Jordi Barberà en el triomf de dissabte al Serrallo, el primer de la temporada com a local, va permetre buidar la infermeria del CBT. Això només va succeir anteriorment en el triomf contra el Pardinyes i amb efectius com David Fernández entre cotons. No només és quantitat, sinó qualitat, perquè les dues incorporacions dels darrers temps, absents altres dies per lesió, van demostrar contra el Cornellà un nivell de joc encoratjador. És el cas dels mateixos David Fernández i Jordi Barberà. Això, sumat a la progressiva adaptació de David Ndaye i a la versió notable de Ferran Torres, permet ser optimistes per al tram previ al Nadal d'un CBT que suma 3 victòries i 5 derrotes. Jo crec que ho notarem per bé. Espero que sigui relativament ràpid i que també el baròmetre de Nadal no ens afecti tant, al no ser molt llarg, però que no tinguem més desgràcies en forma de lesions i que puguem estar tots junts, segur que ens ajuda. Només 5 dels 14 participants de la categoria han completat les 8 jornades, entre ells el CBT. L'Albacete té mig calendari encara pendent i el Gran Canària, següent rival dels tarragonins, 2 partits ajornats. La incertesa per la Covid-19 iguala forces i desdibuixa molts dels favoritismes, ampliant també la batalla per la permanència. Alguns dels jugadors del jove Gran Canària entrenen amb l'Herbalife d'ACB, un dels equips amb més talent, tot i caure contra el Navarra aquest cap de setmana. Semblant al Barça B, no? Gent molt jove, gent que trepitja ACB en pocs anys, amb molt físic, molta activitat, i això fa que amb aquesta lliga tinguis molts números d'estar dalt. No? Després d'un partit perdut, els equips tan joves acostumen a sortir amb molta, molta energia, haurem d'estar, jo crec que molt bé a nivell físic per poder aguantar-los. Si estem igual de bé, per exemple, que la segona part de l'altre dia, no tinc dubtes de que podem competir-lo. No? Afegeix Berni que la victòria convincent contra el Cornellà ha de permetre disposar d'un punt més de confiança, tant en defensa com en atac. El Gran Canària CBT es disputarà diumenge a 2:15 del migdia, amb vol i nit prèvia a les Illes.